T'has plantejat mai per què la Terra és com és? Què la fa diferent dels altres planetes? Efectivament, hi ha aigua líquida. Sabies que l'aigua és una molècula molt simple i alhora complicada? I sabies que gràcies a les peculiars propietats de l'aigua hi ha vida a la Terra? De fet, la Terra és coneguda com el planeta blau perquè des de l'espai es veu blava, ja que els oceans i els mars ocupen la majoria de superfície terrestre. Però has pensat mai què passaria si l'aigua del planeta s'evaporés o si deixés d'haver-n'hi? Què passaria amb els éssers vius? S'extingiria la vida? En aquesta unitat et proposem un repte molt especial per ajudar les persones més vulnerables i amb problemes d'abastiment d'aigua. El teu repte és elaborar una campanya solidària per ajudar a fer arribar aigua a tothom.